El Camilo va fugir fa més de 20 anys de Colòmbia perseguit per un grup armat. Va viure a Holanda durant 13 anys i el 2004 va arribar a Madrid. Ara té 52 anys i en fa 4 que viu i treballa a Barcelona. Continuo en la misma situación, sin papeles. Eh, tengo que aprender a hablar el catalán para solicitar el arraigo. Son 24 años ya fuera de Colombia que no veo a mi familia y eso también a mí me, me deprime más todavía. Aquesta és una de les 12 històries sobre migracions que ocupen les persianes del mercat de Sant Andreu. Històries individualitzades que tracten sobre misèria, racisme, guerres i persecucions, i que lluiten contra la vulneració dels drets fonamentals de les persones. què és fonamental eh, generar un consens social que permita otra altra política migratoria, no aquesta que és assassina i que genera exclusió i que genera situacions de suma violència. Els cartells del projecte Diàlogos Invisibles, engegat per la Fundació Més Cladís, han ocupat 150 persianes de comerços i mercats de la ciutat i estaran fins al setembre. Una persiana, perquè quan bueno, els comerços cierran, la invisibilitat sale a la luz, esa és es una de les metàfores que hi ha, i després hi ha una qüestió de voluntat, tu pots obrir i cerrar la persiana, o sigui sea, que podem canviar este model i este sistema que tenemos avui en dia. Canviar la política migratòria és l'esperança que té el Camilo i la resta de protagonistes.